que m'agradaria tindre més coneixements, però que avui podrem gaudir i després hi haurà un temps també de preguntes cap a la seva persona. Són molts anys d'estar al capdavant d'aquestes noves tecnologies, d'aquest nou ensenyament, d'aquest nou món que tenim. Doncs amb tots vosaltres, si no hi ha res més, passo la paraula al senyor Isidre Also, si entenc que sí, per poder presentar el senyor Genís Roca, però volia dir-li que de veritat és admiració de poder tindre a l'abast allò que serà una realitat no ahir ni demà, sinó que és avui ja un avanç total. Gràcies en nom de tot l'equip de No de Garraf. Moltes gràcies, presidenta. Isidre, continuem sense escoltar-te. Jo em sembla que la resta sí que m'està escoltant. Sí, no? Em diuen que sí. Em diuen que sí. Llavors, per signes, Rosa, no em puc comunicar. Tinc un dèficit. Però entenc que sí, que em poden seguir i, per tant, doncs, tirem endavant. Segur que hi ha alguna qüestió que has d'acabar d'ajustar, Rosa. Admiració compartida, deia. El fet de presentar-vos a en Genís Roca ja fa alguns anys que vaig coincidir amb ell, recordo per primera vegada en un acte de foment del treball, on vaig descobrir qui era en Genís Roca i que, a més, en aquell moment ja enlluernava els que l'estàvem escoltant. D'això fa uns quants anys, no cal ni dir-ho. Bé, pels que no el conegueu, en Genís Roca és especialista en processos de transformació empresarial, desenvolupament de negoci i cultura digital, assessora empreses i governs de diferents països i combina l'activitat de consultoria amb la seva implicació en projectes socials i culturals. És president de la Fundació Puntcat i vicepresident del Museu Picasso, fundador de Roca Salvatella i membre de l'equip que va posar en marxa la Universitat Oberta de Catalunya. Ha estat triat 2 anys seguits pel diari El Mundo com un dels 25 espanyols més influents a internet i premiat per Foment del Treball com a millor conferenciant de l'any. Ell és director del postgrau en transformació digital de les organitzacions a la Universitat Pompeu Fabra i manté seccions estables a RAC1, a Catalunya Ràdio i a Via Empresa. De formació, això a vegades sorprèn als que no el coneixen, de formació és arqueòleg i MBA. Genís, t'escoltem, quan tu vulguis. Moltíssimes gràcies, alcaldessa, moltíssimes gràcies, Isidre. Sou molt generosos. A veure si sóc capaç de posar-me a la vostra alçada i a les expectatives. M'heu convidat a fer una reflexió sobre això que li hem titulat cultures tecnològiques, però m'agradaria portar-ho al món dels negocis, per la naturalesa de Noda Garraf, però és una reflexió que la podríem portar a la societat i estaré contínuament, crec jo, tocant aquesta reflexió entre el que és social i el que és empresarial i el que podríem dir aquesta transició d'una societat industrial cap a una societat digital. La paraula tecnologia és una paraula que m'interessa molt perquè ens delata una miqueta. Hi ha un autor americà que una vegada va explicar, ojalà la frase fos meva, que explicava que li diem tecnologia, quan a una cosa la nomes com tecnologia, és perquè és posterior al teu naixement. O sigui, només fem servir el terme tecnologia per descriure estris que han aparegut després del nostre naixement. Nosaltres, quan veiem una tele, no diem tecnologia. Quan veiem una màquina d'escriure, no diem tecnologia. Quan veiem una màquina de fer fotos, no diem tecnologia. La paraula tecnologia es reserva per estris posteriors al nostre naixement. Els meus avis sí que deien tecnologia quan veien una tele, o sí que deien tecnologia quan veien una màquina de fer fotos. Per tant, quan diem tecnologia, en el fons estem delatant que ens ha agafat de nou. I quan diem noves tecnologies, vol dir que ens ha agafat molt de nou. Llavors, quan fas servir el terme noves tecnologies, en el fons t'estàs delatant. Quan dius noves tecnologies, equival a dir em costa una mica de seguir, em costa una mica d'entendre. Llavors, un suggeriment és no feu servir el terme tecnologia ni noves tecnologies si no voleu sortir a la foto, com a prèvia. Dit això,
He preparat una petita presentació per acompanyar aquesta estona. Vaig a compartir pantalla i espero que ho veieu bé, ja m'ho confirmareu. I ho esteu veient? Sí, Genís, endavant. Vale. Vull parlar d'aquesta tecnologia, vull parlar del passat, després parlarem del futur i després parlarem del present. Passat, futur, present. Necessito fer aquesta projecció de passat i futur per situar en quin moment es troba el nostre present actual. Venim d'un lloc i anem cap a un altre. I respecte a aquest passat i aquest futur en aquest present, una humil opinió de què toca fer ara. Què toca fer ara, conscients on venim i de cap on anem. Sobre el passat, l'Isidre ja ho ha dit, que soc arqueòleg, no aniré tan enrere, aniré una miqueta cap aquí. Jo tinc 55 anys, vaig néixer l'any 66, vaig estudiar Història, especialitat Arqueologia, a l'Autònoma, a la Universitat Autònoma de Barcelona. Això vol dir que als voltants de l'any 86, jo tenia 20 anys, i aterro a l'Autònoma. I cap al 87-88, la vida és molt rara, quan jo ja tenia 22 o 23 anys, havia acabat la carrera, aquestes coses, entro a treballar al centre de càlcul de la Universitat Autònoma de Barcelona. I quan aquest és un tema que, si voleu, un dia sopant el comentem. Ara no, avui no toca. Però treballant al centre de càlcul de l'Autònoma de Barcelona a finals dels anys 80, el que em vaig trobar és el que hi ha en aquesta fotografia. Ordinadors corporatius. La informàtica dels anys 80 és una informàtica d'ordinador corporatiu, de mainframe. Els informàtics eren uns éssers divins que anaven amb bata blanca i se'ls tractava de vostè, no com ara, que estan tots subcontractats i treballen en un sòtano, però en aquella època els informàtics portaven un ordinador central i la lògica, la cultura informàtica que hi havia llavors, la cultura tecnològica que hi havia als anys 80, és que l'administrador de l'ordinador central administrava què podien fer tots els usuaris de l'organització. I era l'administrador de l'ordinador central que decidia quins programes informàtics es podien fer servir i quins no, perquè era ell qui els instal·lava en l'ordinador central. I també era ell qui decidia amb quins privilegis cada usuari podia o no podia treballar en aquell ordinador central. Així era la informàtica dels anys 80, no sé quin record teniu, però ja us ho dic ara. Així era la informàtica dels finals dels anys 80, estic al 88, 89, i aquesta era la informàtica que hi havia als ajuntaments i que hi havia a les grans organitzacions i corporacions, perquè aquest tipus d'informàtica només estava a l'abast de les grans organitzacions. Un IBM 3090, un PDP-11, un VAX UMS, aquest tipus de sistemes no estaven a l'abast d'una PIME. Això era un recurs que només tenien les grans organitzacions. Tots els anys 80 van ser així. Fins als anys 90 no ens arriben els PCs. El primer PC de la història, el primer IBM PC, IBM Personal Computing, és de l'any 82 als Estats Units. I era un ordinador sense disc dur, pantalla de fòsfor obert, si recordeu. Aquells primers PCs dels anys 80, abans no van arribar a les nostres ciutats i a les nostres empreses, va haver-hi un període en què això es va industrialitzar i es va distribuir. Per tant, majoritàriament, els primers PCs de les nostres vides ens arriben als anys 90. Aneu-vos situant. Jo als 90 ja estic amb els 30 anys. I em considero jove, però als anys 30, quan jo tenia 30 anys, comencen a arribar els primers PCs. I un altre recordatori, perquè ens estem situant en context. Els primers PCs, durant tots els anys 90, 92, 94, 96, 98, les Olimpíades del 92, tota aquesta època, els PCs que teníem eren sense accés a internet. Tots nosaltres vàrem estar 10 llargs anys fent servir PCs sense internet. Ho dic perquè ens n'hem oblidat alguns, massa de pressa. Llavors, els que veníem d'una informàtica corporativa en què el responsable informàtic decidia quins programes havia en l'ordinador central i qui els podia fer servir i qui no, molt centralista, molt controlat, i de cop i volta ens explota una microinformàtica en què cadascú de nosaltres feia el que li rotava en el seu PC. S'instal·lava coses,
Llavors, havia gent, els que sou més grans ho recordareu ara, hi havia gent que tenia el WordPerfect versió 4.1, hi havia gent que tenia el WordStar, havia gent que tenia el Display Writer, havia gent que tenia el WordPerfect també, però la versió 5.0, hi havia un cacau de versions i tu estaves treballant amb el teu ordinador, amb el teu processador de textos, fent els teus documents que guardaves en el teu disc dur. Durant 10 anys ens vàrem acostumar vàrem deixar una informàtica corporativa molt controlada i vàrem anar a una informàtica superpersonal, superprivada i cadascú el seu. Compartir informació era copiar el meu document del meu disc dur en un disquet i donar-li a l'Isidre. Llavors, compartir era donar-li un disquet a l'Isidre. Llavors teníem un liu, però llavors hi havia dues versions. La versió de l'Isidre és la versió meva i muntava un cacau. O l'Isidre em deia, no el puc obrir. Amb quina versió de WordPerfect l'has fet? L'hauries de convertir perquè jo el pugui fer servir. Durant 10 anys vàrem fer servir una informàtica personal que era farragós compartir informació. Era farragós. I això va durar 10 anys. I dic que va durar 10 anys perquè la primera vegada que vàrem connectar-nos des de casa o des de la feina a internet va ser ja arribat l'any 2000, encara que no us ho cregueu. La primera vegada que un particular va poder connectar-se a internet des de casa seva, ens n'hem d'anar a finals de l'any 94. Si em permeteu arrodonir, any 95. Les primeres persones que es varen connectar a internet des dels seus domicilis ho varen fer a l'any 95. Si algú de vosaltres va navegar per internet abans de l'any 95, ho va fer a la universitat, a un centre de recerca o amb els militars. Però a casa, perquè et ve de gust connectar-te a internet, els primers ho varen fer l'any 95. I els que ho varen fer l'any 95 eren uns friquis, perquè es compraven un mòdem protocol Hayes 2400 baudis, el configuraven tocant el config 6 i l'autoexec.bat, havies de trucar a Telefònica, que era un operador monopolístic, per veure si a la centraleta del teu barri hi havia un rack de mòdems i que et diguessin a quin número de telèfon havies de marcar. Era èpic connectar-se a internet a l'any 95, i l'any 96, i l'any 97, i l'any 98. No... Podeu arriscar amb això, podeu fer la juguesca, ara que venen els sopars de Nadal, amb els vostres cunyats i cunyades, podeu fer la broma. Amb tota probabilitat, qualsevol persona amb què parleu, si es va connectar a internet per primera vegada, ja ha entrat l'any 2000. Amb tota probabilitat. I les excepcions es varen connectar a internet l'any 98 o l'any 99. Ai, Déu meu, no em vingueu en decimals. És a dir, durant tota la dècada dels 90, durant la dècada dels 80, informàtica corporativa. Durant la dècada dels 90, informàtica personal desconnectada. I a partir de l'any 2000, ordinadors personals connectats a internet. Però, és a dir, internet arriba a les nostres vides en el segle XXI. I només estem a l'any 2020, 2021. Fa 4 dies que tenim això sobre la taula. Jo, a l'any 2000, tenia 35 anys i em començo a connectar a internet. En el meu cas, jo treballava a la universitat i vaig tenir sort, però la gent de la meva generació comença a tocar internet ja als 35-40 anys. Després, hi ha una altra evolució, que és que arriben els telèfons mòbils aquests tan xulos que fem servir ara. Als anys 2000 sí que teníem telèfons mòbils, però eren Nokias i només servien per parlar per telèfon i jugar al joc aquell de la serp, per res més. Aquests telèfons multifuncionals que tenim ara, que són veritables ordinadors que permeten fer de tot, els teniu a la butxaca com a molt fa 10 anys. Cap de vosaltres, amb molta probabilitat, va tenir cap telèfon d'aquests abans de l'any 2010. I si no us ho creieu, us sembla que és massa recent, només una dada. El primer telèfon multifuncional o telèfon intel·ligent, que diem ara, que va sortir al mercat va ser iPhone. Actualment s'estan venent els iPhone 13. iPhone 13, 13 anys. 2021 menys 13, te'n vas al 2008. El 2008, el primer iPhone del mercat. Quants de vosaltres vau tenir el primer iPhone?
si només el venien als Estats Units. O sigui, quan havia un company que en tenia un, ens el miràvem com si veiéssim una cosa molt estranya. El vostre primer telèfon mòbil intel·ligent, com a molt, va ser l'iPhone 2 o l'iPhone 3, i amb això ja estic en el 2010. El vostre primer telèfon mòbil intel·ligent és el 2010. He intentat explicar aquestes fases amb les que hem passat. I ara, des del 2020, des de fa un parell d'anys, estem entenent que el que tenim són dispositius connectats a internet, cotxes connectats a internet, semàfors connectats a internet, contenidors connectats a internet, camions connectats a internet. I aquest és el viatge que hem fet. Aquest és un repàs molt ràpid per la història d'aquesta tecnologia que ens està canviant el món. Fixeu-vos que hem passat d'uns usos corporatius controlats a uns usos personals descontrolats, a l'oportunitat de connectar-nos i compartir coses, a l'oportunitat de fer-ho amb mobilitat en qualsevol lloc. La internet dels mòbils és una internet que es torna espontània, es torna impetuosa. Abans arribaves a casa, enxufaves l'ordinador, tu pensaves i feies aquell mail, i en canvi amb el mòbil rajes i desfogues d'una manera més compulsiva, o compres samarretes d'una manera més compulsiva. Hi ha hagut aquest canvi. I fixeu-vos que la tecnologia, a la primera foto ocupava una habitació, després ocupava una taula, després un paquet de tabaco i ara ja no la veus. La tecnologia ha anat canviant el tamany i cada cop és més petit, però també ha anat canviant la manera de ser usada. Col·lectiva, en solitari, connectada... Tot això és el viatge que hem fet en molts pocs anys, en només 25 anys, si arrodonim. En només 25 anys hem tingut ordinadors personals, els hem connectat a internet, els hem miniaturitzat, els hem posat a la butxaca i ens hem sortit al carrer. En només 25 anys. És molt ràpid. Això és el que ha passat. Anem a projectar una miqueta el futur. Què passarà ara? Bàsicament, el que passarà és que abandonem... Els últims 10 anys han sigut 10 anys de xarxes socials i d'una internet molt dominada per les opinions. Ens hem acostumat a intentar gestionar les opinions de les persones a internet. I si no, pregunteu-li als polítics, pregunteu-li a la premsa, pregunteu-li als propietaris d'hotel, pregunteu-li a la gent de màrqueting. Estem molt preocupats per gestionar l'opinió de les persones. Però em sembla que ara estem en una transició en què deixa de ser prioritari gestionar l'opinió de les persones. El que és rellevant ara és intentar gestionar dades de persones. Estem movent el focus. Jo ja no vull saber què opines, sinó que ho vull deduir jo solet a partir de les dades. Exemple, fins ara, els últims anys era, per exemple, el responsable d'una cadena de televisió us preguntava i a tu quins programes de tele t'agraden més. I nosaltres, que som molt hàbils, contestàvem els documentals de la 2, els temes de natura i tot el que és ciència en general. Gestionar una cadena de televisió en base a opinions és un desastre. Ara el de Netflix no li pregunta a ningú què li agrada perquè prefereix treballar amb dades. Netflix sap exactament en quin minut vas deixar de mirar aquella sèrie i exactament en quin capítol vas deixar de mirar aquella sèrie i exactament quines sèries i pel·lícules has mirat l'última setmana, l'últim dia, l'últim mes. I és molt més eficient gestionar-nos per dades que per opinions. S'ha acabat preguntar-nos la nostra opinió i prefereixen treballar en dades. La notícia és, què és una dada? Us poso un exemple. Les dades ara arriben en temps real. Aquesta màquina, aquest telèfon, el que ha provocat és que molts processos s'han convertit en processos en temps real. El telèfon mòbil ha provocat que la nostra expectativa sigui ser atesos en temps real. Fa 7 anys, i si no repasseu les dates, fa 7 anys, quan amb la meva dona volíem anar a un hotel a reposar un cap de setmana, el mètode era enviar un mail a l'hotel. Jo enviava un mail a l'hotel el dijous a les 7 de la tarda i si el divendres al matí a les 8 ja m'havien contestat, me la mirava la meva parella i li deia, ostres, carinyo, que bé que estarem, quin servei més excel·lent
vaig enviar un mail ahir vespre i aquest matí a les 7 ja m'han contestat. Quina passada, quina eficiència, quina eficàcia. Ara, no sé si em veieu a mi també, a més de la pantalla, ara teus el mòbil, intentes buscar l'hotel que t'agrada i cliques a la pantalla i mentre aixeques el dit esperes la confirmació. I si mentre aixeques el dit no reps la confirmació, tornes a baixar el dit, tornes a baixar el dit, tornes a baixar el dit i en 5 segons has clicat 4 vegades i si no tens resposta penses això no va i canvies d'hotel perquè et sembla que un temps de resposta de 6 segons és absolutament insuportable. I això ho ha provocat la telefonia mòbil, l'expectativa de ser atès en temps real. I encara hi ha una segona cosa que està començant a passar, que és que la meva metàfora és a partir de que els cotxes es poden conduir sols. Que els cotxes es puguin conduir sols vol dir que la gent no només espera una resposta en temps real, sinó que comença a trobar normal que la resposta en temps real que em donaràs sigui basada en dades específicament meves. És a dir, aquest cotxe girarà mà esquerra ara perquè ara en aquest cotxe no hi ha ningú davant, el semàfor està verd, cap peató creua la vorera. Vull dir, en base a dades en temps real personalitzades, prendrem una decisió en temps real. Ens hem acostumat a rebre respostes en temps real i començarem a exigir respostes en temps real personalitzades. Diguéssim que aquesta és la tendència. Resposta en temps real personalitzat. Això és ferotge i és futur. En algunes coses ho podeu començar a notar, però tot just estem a les beceroles, tot just engega. El proper moviment és resposta en temps real radicalment personalitzada. I què vol dir una resposta radicalment personalitzada? Vol dir basada en dades radicalment personals. I què són dades radicalment personals? Sigui quina sigui la vostra imaginació, la realitat us sorprendrà. Per exemple, la ganyota que esteu fent mentre us parlo podria ser una dada que jo podria estar analitzant per saber si us estic convencent del que dic o no. I ara mateix esteu mirant fixament a una càmera i s'escapa del vostre control si jo estic fent aquest tipus d'anàlisi o no. D'acord, no l'estic fent. Però aviat tindreu el dubte. Entrareu a una oficina de la Caixa i ja no hi ha pòsters amb anuncis, hi ha pantalles amb anuncis. Si a les pantalles de la Caixa hi ha una petita càmera, petita com la del vostre mòbil, ni us en donareu compte. Jo entraré a una oficina de la Caixa, miraré a la pantalla l'anunci que hi ha i posaran si fas un dipòsit fixe de 3 mesos de 1.000 euros, et regalem un cuchillo jamonero i coses aquestes que fan ara els bancs, i jo miraré a la pantalla i diré que merdes és això i pel meu rictus facial han de canviar i oferir-me una altra cosa, perquè ja han vist que no anem bé. No sabeu si això ja està passant. Hi ha aparadors al Passeig de Gràcia que estan mesurant ara mateix a la ciutat de Barcelona quanta gent els mira, quina reacció té la gent que els mira, si la gent que els mira i reacciona adequadament són homes o dones, joves o grans, i amb signes facials de ser d'aquí o de fora. I això està passant. És una miqueta esgarrifós, jo no estic dient que m'agradi o me deixi d'agradar, només dic que aquesta tecnologia comença a preferir gestionar per dades que no per opinions. No tenen una persona preguntant què li sembla a vostè l'última proposta de la Caixa? Prefereixen gestionar-ho per dades que no pas per opinions. Perquè cada cop més allò qualitatiu es pot fer quantitatiu. Cada cop més. I això ens porta a una dinàmica nova. És a dir, abandonem una internet d'opinions i anem cap a una internet de dades. Si la internet d'opinions us va espantar o us va preocupar, prepareu-vos també per espantar-vos o preocupar-vos amb la internet de les dades, que pot tenir coses molt bones i pot tenir coses molt perilloses, com tota la vida. Les tecnologies de per si no són bones o dolentes, són els usos. L'exemple de sempre, un ganivet pot servir per fer una operació d'apèndix i salvar una vida, o pot ser per matar algú, o pot ser per cuinar,
un ganivet és un ganivet. La tecnologia en si pot ser perversa o no en funció dels usos. Quin exemple us puc posar de què vol dir una internet de dades i quin poder transformador té de les indústries i l'activitat econòmica? Us en porto un que em sembla molt obvi, que és què passarà en el futur, per exemple, de tota la indústria sociosanitària. Els últims 4.000 anys, el sector salut ha funcionat de la mateixa manera, reactiu. Jo em trobo malament i vaig a veure el metge a veure què em passa. Però l'estímul és aquest, jo em trobo malament i prenc la iniciativa. Tot el sistema de salut està preparat i dissenyat per rebre'ns quan hi anem. Això ha funcionat així els últims 4.000 anys. Jo m'atreveixo a dir que els propers 30 canviarà. Quin és el canvi? De no em trobo bé, vaig a trucar al metge, m'ha trucat el metge, diu que no em trobaré bé. Aquesta frase, que se li veu la mala llet que té, quan l'expliques, la gent acostuma a dir amb mi ni de conya, la meva privacitat, la meva intimitat, jo això no ho vull. Fins que et trobis malament. Si tu has tingut 3 atacs de cor i amb l'últim atac de cor quasi la palmes, i en canvi un atac de cor es pot anticipar mitja hora, 1 hora, 2 hores, 3 hores, 4 hores, amb les dades que té un iWatch, jo tinc un rellotge clàssic, però si tinguéssiu un iWatch, una persona abans de patir un atac de cor, mínim mitja hora abans, i en alguns casos 4, 5, 6 hores abans, comença a tenir alteracions al pols, arrítmies, canvis de temperatura, suor, fredor. El cos comença a donar símptomes. Si tu has tingut 3 atacs de cor i quasi la palmes, no et semblarà tan malament estar a casa i rebre una trucada. Digui'm, sí, ets enginyer, sí. Escolta, per les teves constants i la teva història clínica estàs a punt de tenir un atac de cor. No et posis nerviós, arribem bé, estàs geoposicionat i en mitja hora estarem al teu costat. Anem bé, sobra temps, no pateixis. I la meva reacció no serà, perdoneu-me el llenguatge, cabrons, que m'esteu espiant, què està passant aquí? La meva reacció serà gràcies, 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 gràcies. I la seva serà de res, per això pagues una quota mensual. Tant de bo sigui un servei públic, però aquest paradigma, gràcies a les dades en temps real, podem redissenyar els serveis de salut, és tan transformador que ara mateix no tenim cap actor del sistema de salut preparat per donar aquest servei. A part dels temes legals, de qui són les dades, qui les té, la privacitat, etc., qui em trucarà a mi per dir-me que estic a punt de tenir un atac de cor? A l'hospital clínic? Repasseu el seu organigrama. Qui em trucarà? La Seguretat Social? Repasseu l'organigrama. Qui em trucarà? Laboratoris Pfizer? Repasseu l'organigrama de Laboratoris Pfizer, Roche, AstraZeneca. Qui em trucarà? Algú de DKV, la meva mútua d'assegurances? Repasseu el seu organigrama. Qui em trucarà? O algú de Telefònica? O algú d'Apple? Tot està per fer. Tot està per decidir. Tot està per organitzar. Però a la indústria de la salut li ve un meneo fort. I és per les oportunitats que obren el que podríem definir com a serveis personalitzats proactius. Si us sembla ciència-ficció, dir-vos que als Estats Units es ven legalment des de fa 4 anys aquesta pastilla, la Abilify Mycid. La Abilify Mycid es ven als Estats Units, la Abilify sense el Mycid es ven a tota Europa legalment. Aquesta és una pastilla que es recepta en psiquiatria i psicologia per persones, per exemple, que tenen, un trastorn bipolar, per exemple. Una persona que té un trastorn bipolar podria ser que li receptessin aquesta pastilla i si se la pren cada dia, el que els metges diuen adherència al tractament, si se la pren cada dia, està estabilitzada, però si comença a fer el tonto i a deixar de prendre la pastilla, podria tenir una crisi, un episodi, una caiguda. Als Estats Units, la versió que venen és aquesta, que si veieu la foto, si dissecciones la pastilla, porta un petit xip a dintre. Tu et prens la pastilla, quan es dissol la pastilla, els àcids de l'estómac provoquen una reacció química que genera un impuls elèctric que captura el mòbil. I en el mòbil surt, s'ha pres la pastilla, s'ha pres la pastilla, no s'ha pres la
I si no s'ha pres la pastilla, si la seva pauta era prendre-se la pastilla a les 10 del matí, són les 6 de la tarda i encara no s'ha pres la pastilla, telèfon, Genís, la pastilla. No, que ja me l'he presa. No, Genís, em sap molt de greu, però no te l'has presa. Sisplau, pren-te la pastilla. I de cop i volta, aquesta gent ja no fa pastilles. Ja no venen pastilles, no venen producte, venen un servei d'acompanyament integral a la persona malalta. Llavors, de cop i volta, una cosa que era producte, pastilla, ha passat a ser servei. Jo t'acompanyo amb la teva malaltia, en el teu procés. Si hagués de fer un resum del que passarà tard o d'hora, és aquesta frase. Serveis proactius massivament personalitzats basats en dades en temps real. Aquesta frase és com el porc, s'aprofita tota. Hi ha organitzacions que el seu repte és deixar de ser producte, com aquells que feien pastilles, i passar a ser serveis. Hi ha altres organitzacions que el seu repte és ser proactiu. El metge de guàrdia de l'ambulatori, el seu repte no és ser un servei, el seu repte és ser proactiu. Per altres, el repte és ser-ho personalitzadament. Per altres, el repte és ser-ho massivament. Per altres, el repte és basat en dades. Per altres, el repte és en temps real. No conec cap indústria, cap sector d'activitat econòmica que no estigui interpel·lat per aquest repte. M'és igual si esteu en finance, assegurances, automoció, retail, indústria, logística, m'és igual, esport, moda. No conec cap indústria que no estigui a la seva direcció estratègica interpel·lada per aquest repte. Com serà el teu negoci, com serà el teu sector quan arribin els serveis proactius massivament personalitzats basats en dades en temps real? Això modifica l'agenda estratègica d'un laboratori farmacèutic, d'un hospital clínic, d'una empresa de transport, d'un ajuntament. Com serà la teva feina quan hi hagi serveis proactius massivament personalitzats basats en dades en temps real? És la primera vegada a la història dels humans que podem posar a la mateixa frase la paraula massiu i la paraula personalitzat. Fins ara, massiu era industrial i personalitzat era artesanal. És la primera vegada que podem dissenyar propostes massivament personalitzades. És la primera vegada que Netflix ens pot atendre a tots de manera personalitzada. És la primera vegada que Nike pot estar acompanyant a 150 milions de persones en el seu projecte personal de córrer una marató i fent-los el pla d'entrenament a cadascuna d'aquestes 150 milions de persones. Sobre si això és maco o lleig, legal o no legal, ètic o no ètic, agradable o desagradable, dependrà de les normes socials i legals que la nostra societat defineixi. I aquest és un altre tema. Però la tendència imparable d'aquesta tecnologia és oferir aquestes oportunitats. Jo li veig molts riscos i li veig moltes oportunitats. No estic especialment espantat, estic especialment preocupat per definir les regles de joc. Us posaré una metàfora. Això és una tecnologia. Els humans fa temps que descobrim tecnologies i les portem a la societat. Abans li he dit que jo era arqueòleg. Els que varen descobrir el foc, us prometo que es van cremar. Segur. I el que varen fer no va ser abandonar l'ús del foc. Varen avaluar que era millor viure amb foc que sense foc, perquè amb foc no tens fred i amb foc cuines i amb foc pots fer feina, i varen decidir que el que calia era prendre mesures i ser molt prudent quan fas servir foc. Però els humans, malgrat que ens cremem, encara avui ens continuem cremant, malgrat que ens cremem, hem decidit que volem fer servir el foc i que haurem d'aprendre a fer servir el foc. Jo em miro aquesta tecnologia digital amb la mateixa perspectiva. Soc conscient de que pot cremar i vaig molt al tanto, però no estic disposat a deixar de fer-la servir. No sé si serveix la metàfora. Conscient dels riscos, però jo vull viure amb
aquesta tecnologia que em permet aprendre d'una altra manera, estimar d'una altra manera, cuidar la meva família d'una altra manera, cuidar les meves relacions, treballar, coordinar-me, organitzar-me. Jo necessito aquesta tecnologia per moltes coses i no només per feina. La tendència és aquesta. Apple va dir que amb les dades a l'Apple Watch es veia amb cor d'obrir clíniques. I de moment, aquest juliol van dir que abandonaven la idea. Jo no me n'en refiaria. Fa poc, aquest setembre, han publicat que amb les dades que genera un iPhone són capaços de diagnosticar-te estats depressius i deficiència cognitiva. O sigui, els estadis previs d'un Alzheimer, d'un Parkinson, coses d'aquestes. Les dades que se generen podran anticipar coses. Movistar ja ven un servei online que si la teva bàscula és una bàscula connectada, ells t'acompanyen perquè t'aprimis. O AXA ja té un servei que si estàs disposat a compartir amb ells que és veritat que camines 6.000 passes cada dia i que corres, etc., poder la teva quota de l'assegurança de vida te la recalculen a la baixa o a l'alta en funció de si fas una vida més o menys sana. Us poso un altre exemple no tan personal de la salut. Jo tinc cotxe. Molt probablement qualsevol de vosaltres també té cotxe. No és normal que un cotxe que fa 1.000 quilòmetres a l'any pagui el mateix d'assegurança que un cotxe que fa 30.000 quilòmetres a l'any. No té cap lògica. Seria molt més normal que el preu de l'assegurança estigués vinculat a una dada personal en temps real, que és el nombre de quilòmetres que jo faig. Té tota la lògica. No té cap lògica que el de 1.000 quilòmetres pagui igual que jo i no té cap lògica que jo, que faig 30.000 quilòmetres, pagui igual que ell, que només en fa 1.000. No té cap lògica. Tenia lògica en un món sense aquesta capacitat d'accedir a les dades reals en temps real. Però ara hem de recalcular-los, hem de redissenyar els serveis. No sé si l'exemple és prou convincent o no. Anem cap a serveis proactius, massivament personalitzats, basats en dades en temps real. Fixeu-vos en què passa quan una indústria es transforma a servei. No sé quants de vosaltres heu fet servir una d'aquestes motos de lloguer que hi ha a Barcelona i a moltes ciutats. Els que heu fet servir alguna vegada el servei de motos aquest d'Icultra, hi ha altres operadors, però aquest d'Icultra, només una pregunta. De quina marca és la moto? Ningú ho sap. Quan una proposta es transforma en servei, el producte passa a ser una utility, una commodity. Sabeu la mala notícia que és per Honda, Ducati, Yamaha, Kawasaki, que a la gent li importi un rave de quina marca és la moto? Resulta que ara la gent no compra motos. Els únics que compren motos són aquests que gestionen flotes i els és igual la marca. Compren 4.000 motos marca no t'hi fixis. I el de Repsol creant marca amb el Mundial de MotoGP i resulta que la gent ja no compra motos. Són canvis molt profuns. Això té moltes conseqüències i crec que aquest és el camí en el que ens estem veient. Si estàs en una categoria que és producte, que és susceptible de ser intermediada per un servei, prepara't a patir i anar a preu. A preu. El valor el captura el servei, ja no el captura el producte. Hem estat molts anys defensant que els Audis són millors que els Seat, o al revés, és que m'és igual. Falta que tu no vulguis comprar el cotxe, només fer el servir 2 hores perquè t'importi un rave si és Audi o si és Seat, tret que vulguis impressionar algú. Però si no, si el que vols és anar de A a B, de cop i volta la marca del cotxe t'és igual. I això comença a arribar a la nostra economia i les motos que tenim al carrer són un exemple. Aquest procés que estic intentant explicar és molt contundent, té moltes conseqüències. En quin temps està passant això? Veureu, aquesta informàtica de l'any 95 corporativa que he explicat abans només estava a l'abast de les empreses i bàsicament el que van fer les empreses en aquella informàtica corporativa va ser eficientar els seus processos. Van començar a posar ERPs,
a fer conciliació bancària, control de logística, de magatzems, d'inventaris, de nòmines, comptabilitat. Aquella informàtica corporativa, les empreses la varen implantar per agilitar els seus processos, si em permeteu l'anglicisme, de back office. Quan va arribar a la internet social, les persones amb els mòbils opinant contínuament, les empreses varen tenir el repte de redissenyar el seu front office. Màrqueting, venda, preventa, postventa, atenció al client, la gent opinant, rajant, queixant-se, jutjant els hotels, els polítics. Quan això va passar, es vam haver d'ocupar de gestionar aquestes converses. Són els últims 10 anys que hem estat aquí fent el que podíem, que si Twitter, que si Facebook, que si els anuncis, que si els banners, etc. Vàrem digitalitzar el back office i després vàrem digitalitzar el front office. Ara, a l'època actual, el que estem fent tots és anar una miqueta de bòlit intentant muntar sistemes de dades. Dades d'on són els camions que estan amb la nostra mercaderia circulant per Europa. Dades en temps real de les vendes, dades de facturació, dades de cada comercial que està facturant a cada zona. Vam endreçar processos, després vam endreçar opinions i ara estem intentant construir o consolidar el que serien els fluxos de dades en temps real de la nostra organització. I m'atreveixo a dir que el següent que vindrà seran sistemes d'intel·ligència artificial. Per què? Perquè si tens tantes dades, hauries de tenir software aprenent d'aquestes dades i acompanyant-te en la presa de decisions. Per què parlem tant d'intel·ligència artificial i no diem software? Quina és la diferència entre software i intel·ligència artificial? La gran diferència està en que el software tu has parametritzat les regles de joc. En el software tu li has dit si passa això, fes allò altre. Amb intel·ligència artificial és la màquina la que aprèn el que hauria de fer en funció del que està passant. És a dir, amb software tu has dissenyat el sistema, amb intel·ligència artificial el sistema es dissenya ell. I és una diferència radical. Una cosa és tenir software i una altra cosa és tenir software que pot aprendre. I és diferent. I per això li hem canviat el nom i li diem intel·ligència artificial. Per explicar que quan dic intel·ligència artificial no estic parlant d'un software de comptabilitat. Estic parlant d'una altra cosa, que aprèn. I això és un repte. Jo crec que gairebé ningú està aquí. Encara estem a la fase... Si us hi fixeu, el que he fet ha sigut això que diuen empreses, persones, objectes, sistemes, és allò que es connecta a internet. Primer es van connectar les empreses a internet, després es van connectar les persones a internet, després es van connectar els objectes a internet i ara estem connectant sistemes intel·ligents a internet. És el que anem connectant a internet. I la zona grisa fosca és l'impacte que tenen els negocis en les empreses. Hem de millorar els nostres processos, hem de millorar el nostre front office, hem de millorar els nostres sistemes de dades i hem de millorar els nostres sistemes de presa de decisions, per dir-ho així. És una miqueta la cadena, l'estrès digital que pateixen els negocis. Amb un afegit. M'és igual si tu a l'any 95 vas fer els deures i vares digitalitzar el teu back office. M'és igual si tu a l'any 2005 vares fer els deures i vares digitalitzar el teu front office. Aquestes carpetes estan sempre obertes, no queden mai tancades. Avui, 2021, has de continuar invertint en digitalització de processos, has de continuar invertint en digitalització de punts de contacte amb client i mai pots considerar que ja està fet, ja està resolt, ja està acabat. Per això el digital és tan exigent i tan pesat. Portem 25 anys parlant del repte digital i no l'acabem de provar mai. Em van dir, fes una web, ja l'he feta. Estigués a xarxes socials, ja ho he fet. I segueixen dient-me que estic obsolet digitalment. Dic, sempre faig el que em dieu, perquè van apareguent nous reptes. Què passa amb les dades? Què passa amb les dades en temps real? Què passa amb els sistemes de presa de decisió? El digital va afegint pressió per qualsevol negoci que vulgui ser eficient, competitiu i actualitzat, com sempre.
Passaran més coses, no les sé, ja m'he tirat de la piscina amb això del 2025, però us faig una altra lectura d'aquest quadre, que és d'una manera molt meva, molt tonta de resumir què ha sigut aquesta tecnologia a les nostres vides i en els nostres negocis. Hi ha una altra manera d'explicar-ho, que com que soc de lletres, en lloc de fixar-me en les andròmines, em fixaré en el llenguatge. Fixeu-vos que cadascuna d'aquestes etapes ha tingut un nom. La primera etapa en varen dir internet. A la següent varen parlar de web 2.0. Ara tothom està parlant de transformació digital. Soc de lletres. La gent no canvia el nom perquè és moda. La gent canvia el nom perquè nota que la bèstia que vol definir ha canviat. Si tu canvies el nom perquè la natura del que estàs parlant és diferent. Canvies el nom perquè necessites nombrar què és distint. Li vàrem dir internet quan el problema que teníem a les organitzacions, bàsicament, era un tema de tecnologia. Ordinadors corporatius, software de comptabilitat, era un tema de tecnologia. Routers, mòdems, que vingui un tècnic i m'ho instal·li, eren temes de tecnologia. Li vàrem començar a dir web 2.0 quan vàrem necessitar explicar que el problema que teníem no era de tecnologia. Era un problema de màrqueting i de comunicació. Jo no busco una persona que m'ajudi a instal·lar un software. Busco una persona que m'ajudi a gestionar aquestes converses que jo no volia i que ara em veig obligat a tenir a Twitter o a Facebook o jo que sé on. Li vàrem canviar el nom per explicar que el problema era un altre. I ara li estem dient, que ja és miqueta avorrit ja, però se li ha dit durant un temps transformació digital per explicar que no estem parlant de si has d'estar o no a les xarxes socials, que això ja ho considerem vell. Li estem dient transformació digital perquè estem interpel·lant a la direcció general de si es veu venir els canvis que hi haurà en el seu negoci. Si el director de l'hospital es veu venir que hi haurà serveis proactius massivament personalitzats, etc. No estem parlant de si té un Facebook o té un Twitter. Estem parlant de crec que hi ha canvis en el model de negoci. I la següent, que ja comencem a sentir-ne parlar, que serà això de la intel·ligència artificial, ja no interpel·la a direcció general, sinó que torna a interpel·lar els tècnics. Necessito ajuntar a la gent de tecnologia i a la gent de negoci per construir aquestes regles de joc que acompanyaran les preses de decisions. Aquests softwares que aprenen i que acompanyen la presa de decisions serà un repte de la gent de tecnologia i de la gent de negoci. Ja no és un repte de direcció general. I jo crec que per això estem començant a canviar el nom i ja no diem transformació digital, sinó que diem intel·ligència artificial. És la meva teoria. Dèiem web 2.0 per dir que hi ha un tema en màrqueting. Hem dit transformació digital per dir hi ha un tema de direcció general, hem de prendre decisions estratègiques. I ara estem començant a parlar d'intel·ligència artificial per dir hem de definir les regles de joc que acompanyen la presa de decisions. És la meva manera, abans l'Isidre em provocava i em deia parla'ns de cultures tecnològiques. És la meva manera de portar el concepte cultura molt agafat així sui generis, però com se'ns ha anat movent l'agenda dels reptes que tenim i com va canviant de departament i, per tant, va canviant de punt de vista i de sensibilitat des de la que hem de gestionar cadascuna d'aquestes etapes i èpoques. Aquest és una miqueta el fil que havia pensat compartir amb vosaltres perquè us feu una idea de lo transcendental que és això, de la mala bufa que porta això, una pista. Tota aquesta tecnologia de la que parlem ara, Internet of Things, 5G, blockchain, intel·ligència artificial, si us hi fixeu bé, tota parla del mateix. Internet of Things, sensors que generen la dada. 5G, infraestructures que transporten la dada. Blockchain, sistemes que garanteixen que la dada no ha estat modificada i, per tant, és fiable. I intel·ligència artificial, fer servir la dada per prendre decisions. Però és dada, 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 dada. El control de l'economia mundial passarà pel control de la dada. Com ho faries tu per controlar la dada? Igual que va haver-hi un temps que passava pel control de l'energia, pel control de les patents o pel control del petroli.
L'economia futura passa pel control de la dada. La prova d'això és que ja hi ha moviments geopolítics greus pel control de la dada. Per exemple, jo no puc controlar els sensors. Internet of Things és incontrolable. Un sensor pot costar 0,10 centaus. I a les vostres butxaques ara porteu 23 sensors. El vostre telèfon mòbil en té 10 o 12, i el rellotge que porteu i el braçalet que compta les passes. Posar sota control els sensors és impossible. Posar sota control la intel·ligència artificial és impossible perquè és software. Ens podríem sentar ara nosaltres dos i programar codi. El control de l'economia basada en dades es fa pel control del 5G. Si jo controlo el transport de la dada, controlo l'economia. És com controlar les vies de tren als anys 30. L'equivalent. Què està passant ara? La millor tecnologia 5G del mercat era la de Huawei. La millor qualitat-preu del mercat. Als Estats Units, les empreses americanes estaven a punt de desplegar 5G en Huawei a tot el territori americà. I Donald Trump va dir, ni de conya. L'economia del meu país no circularà per infraestructura de l'enemic. Veto Huawei i prohibeixo que les infraestructures de dades del meu país siguin xineses. Xina contraataca i prohibeix qualsevol tecnologia estrangera a les entitats governamentals, que a Xina són totes. Llavors, a Xina, una entitat governamental té prohibit fer servir un ordinador Apple, un telèfon iPhone, un sistema operatiu Windows, un monitor Dell, Word, Excel, PowerPoint, prohibit. Prohibit fer servir tecnologia estrangera a qualsevol organisme oficial de Xina. Mireu les dates d'aquestes coses. Desembre del 2019. 3 mesos després ens confinàvem. Són notícies d'ahir. Trump va trucar 15 dies abans del confinament a Boris Johnson i la notícia és que el van cridar, li va fotre crits per telèfon dient tu que t'has pensat pretendre desplegar 5G Huawei a Londres. Ets el meu soci o no ets el meu soci? Si no, Estats Units, acusació de corrupció contra Huawei. Fixeu-vos en el titular. Estats Units exigeix que Europa li faci costat en la guerra tecnològica que té amb Xina. Ostres, el llenguatge no pot ser més explícit. Això és el que està passant ara. Estem discutint com són les infraestructures d'aquesta nova economia, per si no us havia convençut el que jo us deia, per si us semblava només una opinió d'algú de lletres, estem discutint el model econòmic d'una societat digital. Abandonem una societat industrial i anem cap a una societat digital. El control de l'economia en una societat industrial es feia d'una manera, tots ho hem viscut, el control econòmic d'una societat digital es fa d'una altra manera i tot just ara estem discutint els detalls. He intentat explicar que aquesta tecnologia digital fa tot just 20 anys que la tenim amb nosaltres, que és molt tendra, que tot just l'estem desplegant, que tot just estem començant a parlar de sistemes de dades i a parlar d'intel·ligència artificial, que això és l'agenda dels propers 15 o 20 anys, que aquesta transformació que us he explicat del sector salut, si és que us ha convençut l'exemple, no la veurem en 4 o 5 anys, això demana més temps, ens hem de posar d'acord amb les lleis, les empreses s'han de reorganitzar, els serveis públics s'han de reorganitzar. Això ens portarà com a mínim 15 anyets mínim. Per tant, no és tan descabellat fer plantejaments estratègics avui de quin ha de ser el nostre futur com a país, quin ha de ser el nostre futur com a societat, quin ha de ser el nostre futur com a sector, com a empresa i com a individus. Perquè malgrat tot, malgrat el vertigen contemporani, el tempo, 10 anys amb ordinadors personals sense connexió, 10 anys connectant-nos a internet, 10 anys aprenent a fer servir telèfons mòbils, 10 anys desplegant sensors. Aquesta transformació de la societat industrial cap a la societat digital porta 30 anys, en falten 30 o 40 més, i quan fem el balanç haurà durat 60 o 70 anys.
I em nego a pensar que jo no puc atrapar una cosa que té un ritme de transformació de 60 o 70 anys. Soc una persona contemporània, visc aquesta època de la història i acompanyaré amb decisions, amb lo social, amb lo personal, amb lo econòmic i amb lo empresarial, aquesta transició que estem visquent. Aquest és el tempo que us proposo. És ràpid, perquè fins ara aquestes coses els humans les fèiem amb 200, 250, 300 anys, i aquest cop sembla que només seran 80, per tant, és ràpid, però té un ritme que ens hauria de permetre tenir un pla estratègic. Sigui el de la vostra empresa, sigui el del vostre sector o sigui el del nostre país. Deixo de compartir pantalla. Això és el que volia compartir amb vosaltres. Espero que us hagi sigut raonablement interessant. I si voleu, a la vostra absoluta disposició, preguntes, comentaris, queixes, el que calgui. Queixes poques, espero, Genís. El cas és que tothom que s'ha anat connectant ens ha seguit, t'ha estat seguint, millor dit, i per tant això vol dir, això corrobora l'interès que desperta aquests pensaments, aquestes reflexions sobre cultura digital o sobre cultura tecnològica, que és tal com ho plantejàvem. Hi ha alguna paraula demanada, que la passo de seguida, i qualsevol que vulgui intervenir. Queden pocs minuts, però encara temps per fer-ho. Primer, Cristina Fabián, de l'agència Acció. Tens la paraula. Bon dia, moltes gràcies, Isidre. Primer de tot, moltes gràcies, Noda Garraf, per aquest nou monòde i per tot el cicle, sempre molt interessant i amb moltes noves aportacions. Moltes gràcies, Genís. M'has tingut encandilada mirant la pantalla tota l'estona, cosa que quan un està assistint a una jornada virtual a vegades és una mica complicat, però la veritat és que m'has captivat. Jo el que et volia preguntar és que sovint associem els temes d'intel·ligència artificial amb el que és el machine learning, no? És a dir, aquesta capacitat de les màquines d'aprendre de les dades que tenen per aquesta presa de decisions que tu comentaves. I a mi em sorgeix un dubte, és a dir, què és més? La intel·ligència artificial i dintre de la intel·ligència artificial tenim el machine learning o el machine learning és una cosa més gran i la intel·ligència artificial està a dintre? Moltes gràcies. A tu, molt amable. És una miqueta confús i en ocasions, segons qui parli, l'ús que fa d'aquestes dues expressions són absolutament sinònimes. Si vols diferenciar-ho, depèn ja de si estem fent un ús molt precís i molt tècnic del llenguatge. Machine learning, per mi, però doctores tienen la iglesia, no sé com es deia això, per mi, machine learning és una de les coses que té la intel·ligència artificial. Però em sembla una conversa d'especialista, saps? De llenguatge científic. Jo crec que la majoria de nosaltres, tret que tinguin moltes inquietuds amb aquests temes, la majoria de nosaltres no passa res si fem servir aquests dos conceptes com a sinònims. El realment important, em sembla a mi, és aquest concepte de que el software s'autoreprograma, per dir-ho d'alguna manera, o aprèn, que és un concepte nou de software, perquè a mi m'agrada contraposar la idea d'intel·ligència artificial a software, perquè crec que visualitza millor el concepte. Perquè hi ha gent que diu, jo ja tinc molts programes informàtics. Ja, però és que ara estic parlant d'una altra generació de programes informàtics. Tu ara tens un programa informàtic que fa el que tu li has dit, sota, caballo, rei. I ara t'estic parlant d'una altra generació de software que arriba a conclusions per si sol. I, ostres, això és un altre lío. Com es posen els límits en un software que aprèn tot sol? I aquí tenim debats ètics, tenim debats de tota mena. I farem bé de tenir-los molt en sèrio, aquests debats. Però estem a les beceroles, tot just comença. Però per fer la resposta ràpida, jo trobo que, tot i que tècnicament sigui opinable, jo crec que pots considerar que són sinònims i no passa res. Gràcies. Estem ja als últims moments d'aquest monòde.
En Salvador Iser, del Col·legi d'Enginyers, fa un comentari. Diu, la tecnologia està molt bé, però els països occidentals es van passar fent que la Xina fos la fàbrica del món i ara estan pagant les conseqüències i volen reindustrialitzar-se. Per contra, la Xina vol potenciar la ruta de la seda englobant i finançant països en vies de desenvolupament. La primera part d'aquest comentari fa referència a la crisi dels microchips, per dir-ho com s'ha conegut. Les mascaretes, no havia mascaretes aquí. Resulta que a Espanya no fabriquem paracetamol. L'hem d'anar a comprar fora. Però fixa't-hi, van fer un error, els països occidentals van fer un error convertint Xina en la fàbrica del món. I estem a punt de cometre un altre error convertint els Estats Units en la proveïdora de serveis de tot el món. Perquè si abandonem si deixem un món tant de producte per anar a un món més de serveis, però aquests serveis són massius, resulta que el servei de lleure cultural que tenim ara aquí a casa nostra, si no vigilem, serà Netflix i Spotify, amb uns patrons culturals americans, i és un error tan greu com portar les fàbriques a Xina. Igual de greu. Vull dir que detectar l'error comès amb Xina ens hauria d'advertir de l'error que estem cometent amb aquesta colonització de serveis que estem patint. Bé, si em penso que ens estan dient ja que ens traslladem de temps, agrair-te, com no pot ser d'una altra manera, aquest temps valuós que tots ara tenim al cap ple de, sobretot, una qüestió que és el debat, allò que dèiem, de la importància i la preocupació per el fet que estem tan a l'inici. Genís, la senyora Genís Roca, moltíssimes gràcies. Enhorabona una vegada més. Ho sabíem que avui era tot un luxe i convidar-vos a que compteu amb Node per aquello que sigui de menester. Gràcies a tots i a totes i sobretot per continuar endavant amb aquest gran projecte de Monodes que es dona oportunitats com avui tindre entre nosaltres una persona com el senyor Genís Roca. A tots i a totes, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Adéu, bon dia a tothom. Adéu, bon dia. Con David, que ha venido hoy, el hermano.